9 de cada 10 compradors s'equivoquen al triar el seu robot aspirador. Avui et presento els 3 millors models del mercat. Descobreix quin és el número unitat. El número 2, amb un preu de 89,99 €, ofereix una relació qualitat-preu molt interessant. Aquest model ha rebut una puntuació de 4,4 sobre 5, basada en 62 opinions. Molts usuaris han destacat la seva eficiència en superfícies petites i mitjanes. No obstant això, alguns han comentat que la seva capacitat de navegació no és tan efectiva com altres models. El número 2 és una opció vàlida per a qui busca un robot aspirador senzill i fàcil d'usar. Però, què passa quan busquem un model més avançat, amb funcions addicionals i una major cobertura? És aquí on entra en joc el tercer model de la nostra llista. El Secutec Y70 és un robot aspirador que ofereix una navegació làser i una ultrapotència de 20.000 pascals. Amb un preu de 159 €, aquest model ha rebut una puntuació de 3,2 sobre 5, basada en 80 opinions. Alguns usuaris han destacat la seva capacitat per netejar grans superfícies i la seva base autovacuada. No obstant això, alguns han comentat que la seva aplicació mòbil pot ser una mica confusa. El Secutec Y70 és una opció interessant per a qui busca un robot aspirador amb funcions avançades. I finalment, és hora de descobrir quin és el número 1, el millor dels 3. Aquest model és el que més ha impressionat els usuaris amb la seva eficiència i facilitat d'ús. El número 1 és el model que ha rebut una puntuació de 4 sobre 5, basada en 343 opinions. Aquest model ofereix una relació qualitat-preu excepcional i ha satisfet la majoria dels usuaris amb la seva capacitat de navegació i neteja. El número 1 és el model que més ha destacat en les opinions dels usuaris i és, sense dubte, el millor dels 3. I aquí acaba la nostra llista dels 3 millors robots aspiradors del mercat. Si has gaudit d'aquest vídeo, no oblidis de donar-li un m'agrada i de subscriure't al nostre canal per a més continguts interessants. Fins a la propera!